l'inici del servei agafem els gossos, en aquest cas és l'Otto, és un pastor vega malinois de 4 anys, que fa una recerca lo que és aquí al depòsit de vehicles, per si portem alguna substància prohibida. Molt bé, i el seu premi. Molt bé fet. Molt bé. L'entrenament sempre ho treballem en positiu. Quan estem entrenant de manera privada, sempre quan troba la substància, ell s'asseu, és un marcatge passiu i nosaltres li donem un joc per jugar.